Hola, som en Marc Moll Marquès, nascut a Ciutadella de Menorca. Som etnobotànic, arbolari i forestal. Me presenta la convocatòria d'ajuts d'Ideadores Gin Xuriguer per presentar el meu projecte, que és escriure un llibre de plantes medicinals silvestres i naturalitzades de Menorca i Balears. Aquest llibre constarà d'informació actualitzada de plantes medicinals. S'editarà amb la Societat d'Història Natural, que és una entitat sense cap tipus de lucre, per expandir informació a la societat balear. Aquest llibre tindrà diversos apartats. Un dels més importants serà com una fitxa, un catàleg, hi haurà un catàleg balear de les 4 illes. Hi haurà més informació de Menorca perquè jo ja fa més de 15 anys que estic estudiant a fons, mitjançant entrevistes, cercant recerques antigues, noms populars, preparats, màgia de les plantes, molt més informació de Menorca perquè és fet que jo visc aquí a Menorca. Aquesta fitxa durà una foto feta amb fotògrafs professionals i també hi haurà làmines fetes a posta de Nakaori, làmines originals de plantes. Els noms populars de les 4 illes, distribució, principis actius actualitzats, usos interns, usos externs, com es preparen, també un apartat d'etnobotànica dels usos que ha tingut la història de les Balears aquestes plantes i detallant on es feia i cada cosa. O sigui, me present per poder publicar aquest llibre necessitam com una quantitat de 10.000 euros per poder pagar fotògrafs, dibuixants, maquetadors, dissenyadors i l'edició d'aquest llibre. Per tant, us agrairé que me poguéssiu votar per poder complir aquest projecte, que és un projecte social per poder expandir aquesta informació tan necessària per les nostres illes. Moltes gràcies.